Molt bones i benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal. Recordeu que avui seguim caminant junts a la ruta que ens ha de portar a entendre com va acabar tenint lloc la Primera Guerra Mundial. Si us recordeu, en el darrer vídeo vam deixar una Europa en pau però enormement tensionada, convertida en un autèntic polvorí amb dos grans blocs que s'amenaçaven l'un a l'altre. Un polvorí que, com sabem, va acabar explotant. I avui coneixerem quina va ser la guspira que va acabar encenent la metxa. Avui parlarem de l'assassinat de l'arxiduc Francesc Ferran. Abans de començar, però, recordeu una vegada més el que diem sempre. Aquest és un canal de divulgació, no és un canal acadèmic ni científic. I, per tant, tot i que ens esforcem molt perquè la informació que hi posem sigui certa, és important entendre que la nostra principal finalitat és donar un marc general per entendre cada un dels episodis dels quals parlarem i despertar la vostra curiositat, la vostra intriga, per tal de que pugueu investigar en moltíssimes altres fonts molt més acadèmiques que aprofundeixen molt més en els fets, expliquen molta informació que en aquest vídeo no ens hi cap perquè no sigui molt i molt llarg i que, a més, desenvolupen molt més l'enorme complexitat de cada un dels fets dels quals parlarem. I en segon lloc, recorda que ens encanten els teus comentaris, ja sigui per obrir debat sobre temes que tractem en el vídeo, sobre propostes sobre com es pot millorar el nostre canal, o també recollim propostes que esperem que serveixin després per triar els temes dels futurs vídeos. Doncs ara sí, sense més, comencem! Doncs avui hem de començar parlant d'un país del qual ja n'hem parlat en anteriors vídeos, però en el qual hi hem d'aprofundir una mica més. Concretament, l'imperi austrohongarès. L'imperi austrohongarès era una de les grans potències de l'Europa del moment. I tot i que és cert que era un país que en molts aspectes havia quedat lleugerament endarrerit respecte als seus veïns, és igualment cert que encara era enormement respectat a l'època. I, per tant, les seves decisions, les seves actuacions tenien una important influència en tot el seu entorn. L'imperi austrohongarès era, de fet, la unió de dos grans regnes. En primer lloc, Àustria i, en segon lloc, Hongria. Per tant, el cap d'estat, la monarquia dels Habsburg, que governava tot aquest imperi, a la vegada era monarca a Viena i a Budapest. Malgrat això, l'imperi estava format per moltíssimes altres minories nacionals més enllà d'austríacs i hongaresos. Això feia que fos un imperi enormement complex de gestionar i certament feien falta una sèrie de reformes per tal de, d'alguna manera, poder posar el país al dia del que reclamava ja les primeres dècades del segle XX. Però en aquell moment qui governava era l'emperador Francesc Josep I, un autèntic veterà que portava més de 60 anys al tron, des de 1848, i que a més era una persona profundament conservadora i molt reàcia a qualsevol de les reformes que realment necessitava el seu regne. La vida de Francesc Josep I va ser certament turbulenta. En primer lloc, podríem parlar de la seva dona, Elisabet de Baviera. Elisabet passaria la història amb el nom d'Emperatriu Sissi, i tot i que contemporàniament aquest nom s'associa a pel·lícules i novel·les de mitja tarda que parlen d'històries d'amor i de princeses en grans palaus vienesos, el cert és que Sissi tindria un final realment turbulent. El setembre de 1898 va ser assassinada a Ginebra, a Suïssa, a ganivetades. També va morir de manera tràgica el seu únic fill baró i el que en teoria havia de ser el seu hereu, Rudolf d'Àustria, que el 1889 es va suïcidar amb només 30 anys. I fins i tot podríem parlar de la història del seu germà, Maximilià, que arribaria a ser comte, emperador de Mèxic i que finalment també seria assassinat pels revolucionaris mexicans que, evidentment, mai van acceptar un emperador austríac com a monarca mexicà. Aquesta història de Maximilià de Mèxic es mereix un vídeo per si sola. Per tant, ens l'apuntem i en futures sessions en volem parlar amb més detall. En qualsevol cas, aquesta vida turbulenta és possible que tingués també una certa influència en el seu caràcter i el seu tarannà, però la conseqüència més evident és que, com hem explicat, es va acabar quedant sense hereu directe. Per tant, qui va acabar jugant aquest rol d'hereu al tron austríac era Francesc Ferran, el seu nebot. Francesc Ferran era una persona amb unes idees molt més obertes en àmbits molt diferents. Des de les reformes polítiques que indubtablement necessitava l'imperi per tal de modernitzar-se i agilitzar la seva administració, també pel que feia referència a la industrialització i la modernització de la seva capacitat de producció i també fins i tot pel que feia referència a la gestió de les moltíssimes minories nacionals que vivien sota el paraigües de l'imperi. Segurament la figura de Francesc Ferran, tot i que devia ser temuda pels sectors més conservadors,
per tots aquells que realment veien la necessitat d'aquestes reformes, era vista amb moltíssima esperança, sobretot perquè realment en aquell moment l'imperi afrontava enormes reptes que ningú estava del tot segur que estigués preparat per afrontar. Externament, com ja hem explicat, la tensió que es vivia a Europa era enorme i, per tant, la possibilitat de conflicte militar era una cosa que podia passar absolutament qualsevol moment. Però és que internament l'imperi tenia també enormes focus de desestabilització. D'un d'ells n'hem parlat en el darrer vídeo, que era concretament la situació de Bòsnia. Bòsnia, recordem que era un territori que, tot i que havia estat molts anys controlat per l'imperi otomà, quan l'imperi otomà es retira dels Balcans, Àustria acaba annexionant-se aquesta província. I això fa enervar enormement els serbis, el regne de Sèrbia, que, com hem explicat, ambicionava el projecte de la Gran Iugoslàvia, que emparés tots els territoris eslaus dels Balcans. Aquest malestar amb l'annexió de Bòsnia no només es notava a Belgrad i en el territori que en aquell moment formava el regne de Sèrbia, sinó que també es notava dins de la pròpia Bòsnia, en què moltíssims grups nacionalistes serbis van començar a organitzar-se en contra de la nova dominació austríaca. Aquest malestar tenia, per una banda, un raonament nacional, és a dir, no se sentien representats per les institucions austríaques i, en canvi, sí que se sentien molt més pròxims al projecte d'unificació amb Sèrbia. Però també tenia un component important des del punt de vista de la forma de gestió que tenia l'imperi i la sensació d'exclusió que patien sobretot les classes més humils de Bòsnia. La sensació bàsicament és que ells eren els confins de l'imperi i que, per tant, des de Viena no es destinaven els recursos necessaris per tal de millorar les condicions de vida material de moltíssima gent i, per tant, els acabaven condemnant a la pobresa. En tot cas, com dèiem, la suma de totes aquestes reivindicacions va generar un enorme malestar que, evidentment, preocupava a Francesc Ferran, que un moment o altre hauria d'acabar heretant aquesta complicadíssima situació. I per això no faltava gaire. Francesc Josep, el 1914, tenia ja 84 anys i, per tant, per estrictes raons biològiques, era molt probable que la successió al tron es donés en els propers temps. I és en aquest moment quan Francesc Ferran pren la decisió de visitar Sarajevo, la capital de Bòsnia. Ho fa juntament amb la seva esposa, la duquessa Sofia. El seu matrimoni, uns anys abans, havia generat un malestar dins d'aquells sectors conservadors austríacs que ja el veien amb mals ulls, perquè, tot i que era de família noble, no provenia d'una de les grans nissagues de les monarquies europees del moment. En el fons, encara que això ens sembli avui en dia una absurditat, en el seu dia va ser percebut com una mostra més que Francesc Ferran, fins i tot en el matrimoni, demostrava una mica més d'obertura que no pas als seus predecessors. Sigui com sigui, al juny de 1914, el matrimoni format per l'arxiduc d'Àustria, Francesc Ferran, i la seva dona, la duquessa Sofia, es dirigeixen a la visita oficial de Sarajevo. Quan la notícia arriba a la ciutat, comencen a organitzar-se els grups de protesta. Alguns senzillament volen expressar el seu descontentament, però d'altres comencen a organitzar una acció armada en contra de la visita reial. Un d'aquests grups era el que es coneixia com la Mà Negra, un grup format per joves bosnis però que defensaven la unificació amb Sèrbia. Aquest grup va decidir preparar ni més ni menys que l'assassinat de l'arxiduc durant la seva visita. El pla era simple i rudimentari, però bé, podria funcionar. Bàsicament consistia en llançar un artefacte explosiu en contra del cotxe on viatjava l'arxiduc Francesc Ferran durant la visita i esperar que l'explosió acabés amb la seva vida. Per si l'explosió fallava, en teoria hi havia d'haver un parell de membres més del grup que es col·loquessin una mica més endavant del seguici armats amb pistoles i si el cotxe sobrevivia a la primera explosió, doncs havien d'obrir foc per rematar-lo. Finalment arriba el dia, el 28 de juny de 1914. Comença la visita i efectivament recorren els carrers de Sarajevo amb un cotxe descapotable. El grup, la Mà Negra, es prepara pel magnicidi i, efectivament, quan arriben al lloc acordat, el primer dels membres del grup llença l'artefacte explosiu. Sembla que la punteria no era el fort d'aquest milicià. L'artefacte rebota al capó del cotxe i acaba detonant davant del cotxe de darrere, provocant una sèrie de ferits però deixant il·lesos a l'arxiduc i a la seva dona. En teoria, si això passava, els altres membres del grup havien de respondre obrint foc amb les seves pistoles, però segurament per falta d'experiència, finalment no van fer res. Van quedar-se bloquejats i van limitar-se a veure com el cotxe s'allunyava i la policia detenia el seu company que havia llançat l'explosiu. La comitiva, doncs, segueix el seu recorregut i la següent parada era l'Ajuntament de la ciutat. Allà, unes autoritats municipals molt nervioses, en teoria havien de fer un gran discurs grandiloqüent explicant que tota la ciutat estava enormement alegre de la seva visita i els rebia amb els braços oberts. Evidentment, després dels fets viscuts, aquest discurs va quedar, diguem-ne, una mica igualit. Tot i això, Francesc Ferran creu que el destí està a favor seu i que la sort li ha somrigut. Decideix canviar una mica el plàning de la visita i després de fer la recepció a l'Ajuntament, decideix traslladar-se fins a l'hospital
per visitar a les persones que havien quedat ferides a l'intent d'atemptat. Mentrestant, els membres de la Mà Negra que no han sabut actuar i, per tant, no s'han delatat i no han estat finalment detinguts, comenten la jugada. Creuen que ha estat un desastre i atribueixen la seva mala sort a la manca de preparació i experiència per dur a terme una operació d'aquesta envergadura. Una mica fastiguejats, decideixen dispersar-se. Un dels membres del grup és un noi molt jove, que acaba de fer 20 anys, Gavrilo Princip. És un noi bosni, però nacionalista serbi, d'una família molt humil i que, a més, està malalt. Té tuberculosi, una malaltia que, per l'època, té molts números que li acabi costant la vida. En gran part, segurament, per això decideix oferir-se voluntari per participar en aquesta actuació, perquè és una manera d'acabar entregant la seva vida a una causa en la qual creu. Mentre camina pels carrers i menja l'entrepà, maleeix la seva mala sort i desitja poder tenir una nova oportunitat. Però és molt conscient que és molt difícil que això arribi a passar. Però una vegada més, el destí ens tenia reservada una sorpresa. Imaginem-nos per un moment la cara que va fer Gavrilo Princip quan de cop i volta i sense estar planificat va veure com se li acostava de cara el cotxe amb l'arxiduc i la seva dona a dins. Aquesta vegada va reaccionar de pressa. Es va col·locar a pocs metres del vehicle i quan estava a una distància prudencial va desenfundar la pistola que portava guardada i va obrir foc en contra del matrimoni. Els guàrdies se li van llançar a sobre i el van detenir ràpidament, de manera que li van impedir suïcidar-se amb la càpsula de cianur que ja havia preparat per l'ocasió. El cotxe es va allunyar a gran velocitat i a dins l'arxiduc va veure com la seva dona tenia impactes de bala a l'abdomen. Ràpidament la dona va perdre el coneixement i ell es va preocupar pel seu estat de salut. Va demanar als seus acompanyants que avisessin de pressa a un metge, però en aquell moment el que fa l'acompanyant és fer-li veure a l'arxiduc que ell també tenia impactes de bala. Francesc Ferran mira el seu uniforme tacat de sang. Mira de nou el seu acompanyant i li diu que no pateixi, que no és res, que està bé. Però no és veritat. De fet, aquestes seran les seves últimes paraules. L'arxiduc i la seva dona moriran molt poca estona després. La notícia arriba ràpidament a Viena i és percebut com un autèntic escàndol. S'ha assassinat ni més ni menys que a l'hereu al tron de tot un imperi. I això reclama venjança, i a més, de manera ràpida i implacable. Més enllà de les responsabilitats concretes de les persones individuals que participen en l'assassinat, el cert és que, al tractar-se d'un grup nacionalista serbi, ràpidament s'apunta cap a Sèrbia com la responsable intel·lectual d'aquest atemptat. Es fa arribar una sèrie de condicions a Belgrad, condicions absolutament humiliants per Sèrbia, en què pràcticament el que es fa és obligar-la a renunciar a la seva sobirania i permetre que l'exèrcit austríac entri al país per tal d'investigar l'assassinat en profunditat. Les autoritats sèrbies volen evitar un conflicte i, per tant, intenten trobar un punt mig. Envien una resposta en la qual intenten assumir una part de les seves demandes, però al mateix temps intenten no ser humiliades per Àustria. Però els austríacs no en tenen prou. De fet, l'única cosa que estaven esperant era un pretext per començar el conflicte militar. El 28 de juliol de 1914, Àustria li declara oficialment la guerra a la petita Sèrbia. Els diaris parlaven d'un conflicte que havia de ser ràpid. De fet, estàvem parlant d'un conflicte entre un gran imperi i una petita nació, però ni molt menys seria així. S'activa tot el sistema d'aliances que vam veure en el darrer vídeo. Sèrbia demana ajuda a Rússia, que al seu torn tenia una aliança amb França i amb Gran Bretanya. I Àustria demana ajuda a Alemanya, la seva gran aliada, que al seu torn també tenia aliances amb Itàlia i amb l'Imperi Otomà. Comença, doncs, oficialment el conflicte. En aquell moment serà conegut com la Gran Guerra i avui en dia el coneixem com la Primera Guerra Mundial. Serà un conflicte llarg, que durarà més de 4 anys i que deixarà milions de morts a les seves esquenes. Príncip segurament no era conscient del que estava a punt de provocar quan va disparar aquella pistola. I, de fet, la guerra va arribar a durar més temps que no pas ell mateix. Va morir a la presó l'abril de 1918, quan encara Europa estava en ple conflicte. I en el proper vídeo veurem com van ser els 2 primers anys d'aquest llarguíssim conflicte. Si no t'ho vols perdre, subscriu-te. I recorda que ens encanten els teus comentaris. Per tant, si t'ha agradat aquest vídeo, regala'ns algun. Ens veiem a la propera. Fins aviat!